Els determinants, segona part, els possessius. Els determinants són paraules que van davant del nom o substantiu per concretar-ne el significat i situar-lo en un context. Poden ser articles, possessius, demostratius, numerals, quantitatius, interrogatius, exclamatius i indefinits. Avui estudiarem els possessius. El meu, el meu, el meu, el meu pare. Mon, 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 mon pare. La meva, la meva, la meva, la meva mare. Ma, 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 ma mare. El teu, el teu, el teu, el teu germà. Ton, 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 ton germà. La teva, la teva, la teva, la teva germana. Ta, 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 ta germana. El seu, el seu, el seu, el seu avi. Son, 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 son pare. La seva, la seva, la seva, la seva àvia. Sa, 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 sa mare. Els meus, els meus, els meus, els meus amics. Mos, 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 mos amics. Les meves, les meves, les meves, les meves amigues. Més, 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 més amigues. Els teus, els teus, els teus, els teus amics. Dos, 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 dos amics. Les teves, les teves, les teves, les teves amigues. Tes, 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 tes amigues. Els seus, els seus, els seus, els seus germans. Sos, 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 sos germans. Les seves, les seves, les seves, les seves germanes. Ses, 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 ses germanes. El nostre, el nostre, el nostre, el nostre pare. La nostra, la nostra, la nostra, la nostra mare. El vostre, el vostre, el vostre, el vostre tiet. La vostra, la vostra, la vostra, la vostra tieta. El seu, el seu, el seu, el seu amic. La seva, la seva, la seva, la seva amiga. Llur, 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 llur casa. Llur s'utilitza en contextos formals i cultes. Els nostres, els nostres, els nostres, els nostres fills. Les nostres, les nostres, les nostres, les nostres filles. Els vostres, els vostres, els vostres, els vostres amics. Les vostres, les vostres,
les vostres amigues, els seus, els seus, els seus germans, les seves, les seves, les seves, les seves germanes, llurs, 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 llurs pares. Llurs s'utilitza en contextos formals i cultes. Us deixo una taula amb tots els possessius. Si voleu copiar-la, pauseu el vídeo. Fins aviat!